Hola, soc l'Àngeles d'Open Arms i avui us vinc a presentar la col·lecció Contes a la deriva. La missió d'aquests contes que hem fet conjuntament amb la Galera pretén apropar una realitat terrible explicada de la manera més dolça als més petits de la casa. Aquests contes expliquen les històries de moltes persones que s'han creuat amb nosaltres al llarg d'aquests 6 anys i mig enmig del mar. Els animals que hem escollit per les històries són animals que en aquest moment estan perseguits o estan a la llista d'animals en perill d'extinció. I perquè els més petits poguessin sentir aquesta empatia cap a altres espècies animals, vam decidir explicar les històries d'aquestes persones amb determinats animals. La missió d'Open Arms, a part de ser una missió de protecció i defensa dels drets humans, és una missió de denúncia per poder explicar totes aquestes històries de persones que veuen els seus drets vulnerats dia rere dia al mar. Per totes aquestes persones i perquè aquestes històries no es repeteixin, hem d'explicar-les i intentar fer d'aquest món un lloc una mica més just per tots els éssers vius d'aquest planeta.